Bona tarda. Espero que avui no tinguem problemes de so al final. L'altre dia va haver una miqueta de problemes de so. Se sent bé? Sí? La pantalla es veu millor que l'altre dia? Està més aixecada, també? Vale, perfecte, gràcies. Bé, repeteixo. Bona tarda i benvinguts tots amb aquesta segona conferència del cicle de conferències dintre les terceres jornades de recreació històrica modernista del Camp de Tarragona i concretament, i sempre ho diré, del meu poble dels Pallaresos. Benvinguts. No faré explicacions, ja sabeu que tenim en Josep Maria Boqueres, que és el que es presentarà al ponent d'avui, però com us van prometre, sempre primeres espases del món artístic i cultural d'arreu del país. I avui no serà més. Espero que gaudiu d'aquesta conferència i dono pas al meu company i amic Josep Maria. Josep Maria, tot. Bé, avui me toca presentar el Guillem Carabí. Ara ho dèiem, no sé si fa 7 o 8 anys o tal. El que sí està clar és que l'any de la Fundació Trencadís, que molts, com et dic, que posava tant en quant alguna medalla, la Fundació Trencadís Modernisme i Cultura, van fer un cicle l'any Pujol, l'any 2019, sobre tot el que té el Pujol a les comarques de Tarragona. I el conferenciant va ser el Guillem Carabí quan va parlar per allà dintre la Casa Golfo i dels Pallaresos. També m'agrada dir, ho dic, que les 10 conferències que es van fer, la primera i l'última, es van fer a Tarragona. El Teatre Metropoc pel Josep Maria Jujol i l'última, parlant del Cambril dels Carmelites, la va fer el Roger Miralles, l'actual director de l'Escola d'Arquitectura de la URB. I les altres es van fer als Jocs. Ho dic això perquè potser hauria sigut més còmode per als organitzadors, per a la Fundació, fer-les totes a Tarragona, però en canvi van fer, ja està, diré més, la de Renau i la de la Mas de Carrera de Roda es va obrir a les 6 l'ermita corresponent i a les 7 la conferència. I les ametlles van fer, doncs, l'ermita de Roser de Vallmoll, els va fer a Montferri, i totes, i també dintre de la iglesia del Vendrell. Bé, ara parlem del Guillem Carabí, doctor en arquitectura, amb la tesi La reforma de la Casa Boferú, 1913-1933, de Josep Maria Jujol, Transformacions simultànies, per la qual va rebre el Premi Extraordinari. Professor lector al Departament de Teoria i Història de l'Arquitectura de l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona, de la UPC. Comissari de diverses exposicions a l'entorn de l'arquitectura de la modernitat. Tinc que dir que és molt avançat, perquè tu vas fer unes exposicions i ara venen 3 o 4 exposicions. Modernitats, maquetes d'arquitectura commemorativa i funerària del segle XX. L'any 2019, Museu de Gavà. La segona, maquetes crítiques, Jujol i la modernitat. L'any 2019, Can Negres, Sant Joan d'Espí. Que amb alumnes, com professor, amb alumnes seus, unes imaginacions i creativitats partint de l'obra de Julià. També una altra tercera exposició va ser Arquitectura a Barcelona, 1924-1975. Aquesta va ser l'any 2015. Roca Barcelona Galerí, i després l'última, Comissari Adjunt, al Pavelló Català, a la 14a edició de la Biennale di Arquitectura di Venècia, Berenti, Collateral, l'any 2014. Va ser el guanyador del 6è Premi Beques Montserrat Roig d'Escriptura l'any 2022, amb el projecte 7 bústies per a Dadà. Primer premi, també exequo de l'escriptura Arxiu de l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona, amb el títol Arxives Sèries 1 a l'any 2020, amb el treball titular Estranyaments, és autor dels llibres Josep Maria Jujol, La Iglesia Primera Vista Vella, una mirada contemporània, que això es va editar l'any 2012, un segon llibre, La transformació com a procediment de l'editorial Dux, l'any 2016, i darrerament Jujol, Animar les pedres i posar vida, de l'any passat, de l'any 22, de l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí. Ha publicat nombrosos articles sobre l'arquitectura de Josep Maria Jujol,
en revistes especialitzades, tema que ocupa un dels focus de la seva recerca principal i actualment és membre del grup de recerca LOC, Xarxes Transnacionals de l'Art i l'Arquitectura Modernes, local global també de l'Escola d'Arquitectura, la que tenim a la Diagonal de Barcelona. Ara, tens-tu la paraula a disfrutar, a gaudir de la teva sabidoria. Doncs, ja ho sé. Vale? Doncs vinga, com vulguis. Bé, doncs, bona tarda. En primer lloc, moltes gràcies als pallaresos, als autoritats, alcalde, organitzadors, coordinadors, perquè sempre és un plaer. Recordo que va ser, crec que el 2018, la darrera vegada, tot just abans de la pandèmia. La pandèmia s'ha convertit en una fita històrica temporal, és inevitable, però va ser justament el 2018 quan vaig estar per primera vegada en el Centre Jujol també parlant de qüestions referides al tema que avui ens pertoca. En qualsevol cas, sempre és un plaer venir als Pallaresos. És, diguem-ne, un lloc que des de que vaig estar durant pràcticament 2 anys seguits, a banda dels anys d'estudi de la tesi, doncs visitant l'Arxiu Jujol, al carrer del Pou, doncs, bueno, era com sentir-me realment a casa meva, cada cop que enfilava tot just el brancal que desvia de, cap a Tarragona ciutat i que porta cap a Camp de Tarragona i enllaces amb tots aquests municipis. Bé, segurament per una qüestió derivada de, del que és aquesta idea de portar la història passada cap al present, faré la xerrada assegut. També entenc que és una mena de donar una mica més de solemnitat a les coses i d'alguna forma em trobaré més còmode. En qualsevol cas i en qualsevol moment, si no se sent, si baixo massa el to de veu, qualsevol, aixequeu la mà i tractarem de resoldre-ho. Bé, a més, seure en aquesta taula i en aquesta cadira m'agrada, no sé, però és així, és així. Molt bé. A veure, ja quan fem xerrades, quan parlem de la Casa Bofarull, en general, en particular, però en general quan parlem d'història, jo crec que les persones que ens hi dediquem per qüestions de recerca, per qüestions d'estudi, tenim com dues responsabilitats. La primera és tractar de ser el més objectiu possible. És a dir, fins i tot tractar de parlar d'aquestes coses amb una certa, amb un cert desapassionament. És important una mica de distància per poder objectivar i per poder d'alguna forma treure l'enteraminat dels arguments, de les històries, dels camins que porten cap a un determinat tipus de decisions, en aquest cas artístiques i arquitectòniques. I d'altra banda, el que ja és més difícil de fer, o la segona responsabilitat de la que volíem, és aquella que d'alguna forma ens situa a nosaltres, els que parlem, en segon terme, i deixem que parli l'obra i el personatge del qual estem tractant. Dic que això és difícil perquè inevitablement sempre hi ha una tendència a diguem-ne, la interpretació agosarada, als comentaris induïts algun tipus de voluntat que queda dins el nostre propi imaginari, però el que hem de tractar de fer, i és el que tractaré de fer a mesura del possible, és sempre deixar que siguin les obres, deixar que siguin els dibuixos, deixar que siguin les solucions arquitectòniques i artístiques del personatge estudiat el que parli per ell mateix. Bé, doncs, des d'aquesta perspectiva és des de la que voldria enfocar aquesta xerrada titulada Ennoblir un edifici. Ennoblir un edifici perquè d'alguna forma serà aquest l'encàrrec que farà les germanes Bofarull a Josep Maria Jujol, i ennoblir un edifici perquè ens permetrà entendre o com a mínim començar a intuir què vol dir ennoblir un edifici. Però no què vol dir ennoblir un edifici en general, sinó què volia dir ennoblir un edifici per les germanes Bofarull i què volia dir ennoblir un edifici per al propi Josep Maria Jujol. Bé, doncs, comencem efectivament amb les protagonistes. És important, sobretot a un procés complex
i llarg com és una obra d'arquitectura, tenint en compte tots els agents. Els agents, evidentment, són la gent que hi treballa, la gent que dirigeix, però també la gent que encarrega. I és important que ens fixem en aquestes dues dones, les germanes Bofarull, que són les propietàries de la casa i que formen part d'una família de sis germans. En realitat, diguem-ne que la primera germana va morir als 21 dies, és a dir, molt, molt prematurament, però d'alguna manera hi ha coses que ja podem començar a observar, i aquestes coses que podem començar a observar és que elles eren les dues germanes petites i que a partir del 1908, que mor el darrer germà, es queden soles. Es queden soles al front d'un mas, al front d'unes propietats. Pensem que els terrenys dels Pallaresos a finals del 19, principis del 20, les dues terceres parts estaven repartides entre tres famílies, la família Bofarull, la família Fortuny i la família Soler. La resta era de petits propietaris, però que d'alguna forma eren una de les famílies, diguem-ne, principals del veïnat dels Pallaresos, com aleshores era anomenat. Bé, coses que sabem de les senyores Bofarull. És important entendre que eren senyores formades i desenvolupades en un entorn rural. El 1897, la Josepa Bofarull, la Pepita, com li deien, contrau una petita malaltia. Aquesta malaltia, el 1897, farà que d'alguna forma l'obliguin a redactar un petit escrit. De fet, la Pepita Bofarull resultarà la malaltia sense cap tipus de problemes. Però en qualsevol cas, són dues dones que estaran al front d'aquest mas, soles, i que des de ben joves ja pertanyaran a un dels elements principals de la cohesió col·lectiva d'un municipi petit, com són les congregacions religioses. Dolors i Pepita Bofarull pertanyaran a la congregació de les Germanes de Maria, pràcticament des dels 20 i escaig d'anys. És important perquè d'alguna forma prenien part d'aquella mena d'organitzacions que tractaven de pautar les conductes morals d'un petit municipi, però més tard es faran congregants de la Santíssima Verge de la Soledat. Per què ho remarco això? Perquè la Santíssima Verge de la Soledat serà una congregació de Tarragona, ja no serà dels Pallaresos, les germanes de Maria eren, o les filles de Maria, perdó, era una congregació de Pallaresos. I això vol dir que començaran a prendre part també de la vida de Tarragona. I una congregació que es distingirà precisament perquè les seves congregants faran acte i força de la seva condició femenina. És a dir, la congregació de la Santíssima Verge de la Soledat serà una escissió de la congregació de la Sang i que d'alguna forma vetllaran perquè siguin les dones les que dirigeixin, les que desenvolupin i les que formin part exclusivament d'aquesta congregació. Això que d'alguna forma que ens remet a la capacitat que tenien les germanes Bofarull de ser unes dones del seu temps, però també de ser unes dones modernes, unes dones, diguem-ne, independents. Bé, a partir del 1902 sabem que mor el seu tiet, un tiet que havia anat a fer les Amèriques, el Juan Bofarull Serra, un tiet que volia fer les Amèriques però que finalment es quedarà, no arribarà al port de Cádiz, es quedarà a la ciutat de Sevilla, i quan mor deixarà tota una sèrie de diguem-ne, propietats, de cases, efectuades a través dels seus negocis a Sevilla, i amb això, a partir de 1902, les germanes Bofarull tindran una empenta econòmica que serà important, no de cara a la immediata reforma de Casa Bofarull, però sí per posar al dia i posar en ordre algunes de les mancances econòmiques que podien arribar a tenir. Bé, doncs, una mica és aquest el tarannà d'aquestes dues dones, que pensem que és el 1913 quan coneixen a Josep Maria Jujol. Josep Maria Jujol és un arquitecte que en aquell moment tindrà 34 anys, és a dir, és un arquitecte absolutament jove. Les dues germanes Bofarull, una amb 53, l'altra amb 48, confien en un arquitecte que té relativament poca obra,
i que coneixen a través d'uns familiars, sembla ser el municipi de la Secuita. S'ha de dir que en Josep Maria Jujol estiuejava sovint al Camp de Tarragona, tenia parents que vivien a la Secuita, i que d'alguna forma farà que sigui tot un entorn familiar tota aquesta geografia del Camp de Tarragona. El cas és que no se sap específicament com, però sembla ser que a partir d'uns familiars els hi presenten a les germanes Bofarull i les germanes Bofarull decideixen fer un primer encàrrec que és el d'arreglar unes vigues que estaven, diguem-ne que en mal estat, de la part posterior de la casa. L'encàrrec d'entrada és un encàrrec tècnic, però sembla ser que de forma relativament ràpida les germanes Bofarull li insinuaran o li començaran a dir al senyor Jujol que el que volen bàsicament és passar d'un mas, que efectivament és un mas que està, diguem-ne, desangelat, que està poc cuidat, a començar a donar-li un cert canvi de fesomia. Aquest canvi de fesomia bàsicament serà el que elles entendran que és ennoblir la casa. Però què estava fent en Josep Maria Jujol durant aquests anys? Pensem que és un arquitecte relativament jove. Fixem-nos en el que diu un dels escrits que surt a l'Esquella de la Torratxa, una de les publicacions més satíriques de la ciutat de Barcelona, però en la qual parlen d'algunes de les obres de Jujol. I diu el següent: és un geni de l'ornamentació i es diu Josep Maria Jujol. És un home que quan s'hi posa fa desgràcies i que juga amb les planxes de ferro com si fossin pans de cera. És un atrevit que està per la coloració de Sant Fanya i que embruta una joia arquitectònica amb la mateixa facilitat que converteix en arc de Sant Martí una prosaica caixa de guardar caudals. El creador de les línies noves no es reconeix aturador i fa uns fanals per a la plaça de Vic com en Gipona als balcons de la casa d'en Milà. Una ratlla de paret, ja està. Què serà? No ho sabem. Deixeu treballar la seva fantasia i ja veureu com no passaran ni 5 minuts sense que de la seva imaginació portentosa en surti qualcom que ens deixi a tots espaterrats. Una prova de la seva fecunditat, del seu art meravellós, prehistòric, com ell l'anomena, el tenim en la botiga que en Manyac té al carrer de Ferrando. Darrerament s'ha manifestat l'artista en l'arreglo de la fatxada de la casa de família que regenta mossèn Pedregosa. Els profans, els curts de Gambals, els no iniciats, s'aborraran de les composicions d'aquest geni de l'arquitectura i de l'art pictòric. Els intel·ligents demanaran a bon segur una de les caixes d'en Manyac per a tancar-lo a dins. És el que s'imposa. És a dir, fixeu-vos, el que està dient l'Esquella de la Torratxa bàsicament és que hi ha un personatge que és artista, que és arquitecte, els quals, qui no l'entenen, pensen que és un boig, però qui l'entenen pensen que se l'ha de tancar. Per què se l'ha de tancar? Segurament perquè no estava responent als cànons i, diguem-ne, a les respostes convencionals de l'art en aquells primers anys del segle XX. I quins són aquests projectes que estava fent? Doncs, per exemple, els fanals de Vic, evidentment és un encàrrec fet sota la direcció de l'Antoni Gaudí, però són uns fanals en els quals ja comencem a veure una sèrie de coses relativament estranyes. Aquesta mena d'engalanaments que no sabem ben bé a què responen. No és un neogòtic, no és un neobarroc, no és, diguem-ne, un tipus de resposta artística que es pugui fàcilment situar en algun dels cànons convencionals de l'art d'aquell temps. Però no només això, també l'Esquella de la Torratxa feia referència a la casa de la família, una casa de la família que estarà situada a l'antic convent de les Monges Mínimes, al carrer del Carme, de Barcelona, convertida en un hospici, i que en Jujol farà bàsicament intervencions d'organització a l'interior, una nova escala. Qui vegi aquesta escala, que la compari immediatament amb l'escala que puja per l'església de Vistabella. I després també aquest gran títol, aquest gran rètol, que el que feia era definir el nom de l'edifici. No només això, el 1912 farà la casa Manyac, una casa de caudals. Veiem el que estava fent. El que estava fent bàsicament era convertir una mena d'interior, un interior d'una botiga, una botiga de caixa de caudals, bàsicament amb una mena de somni absolutament desfermat
com deia el professor Ràfols, alumne de Lluís Maria Jujol, ple de coets i salses que exploten. Això era la definició que feien de l'arquitectura d'en Jujol, una arquitectura en la qual hi ha, evidentment, algunes de les corrents o algunes de les constants que travessaran aquests finals i primers de segle, com per exemple és aquesta mena d'horror vacui, és a dir, aquesta capacitat per omplir absolutament cada mil·límetre de l'espai a decorar amb algun tipus de solució. I una arquitectura, una solució que d'alguna forma ens estarà presentant la capacitat per definir tot l'interior d'una manera que en podríem dir contínua. Bé, tot això és el que estava fent en Josep Maria Jujol, també estava fent el Teatre Metropol de Tarragona, d'aquí de Tarragona, inaugurat en 1909. És un teatre en el qual, com molt bé va definir el professor Llinàs, és una, bueno, a partir també de dels suggeriments del fill de Jujol, de Josep Maria Jujol, aquella mena de nau que navega a través de les zones de la vida. Bé, doncs, si ens hi fixem mínimament, veiem com efectivament l'interior, això és una foto d'època, una també de les poques que es conserven del Teatre Metropol, del Teatre del Patronat Obrer, en el qual es pot veure efectivament com hi ha tota una sèrie de solucions que el converteixen en metàfora de vaixell que navega, surta i s'esponja a través i dins les onades del mar de la vida. Bé, doncs, per últim, per recordar només aquestes petites obres que està fent en Josep Maria Jujol ja de manera com a arquitecte professional, és a dir, desvinculat del mestratge d'Antoni Gaudí, veiem també l'engalanament de l'interior de l'església del Cover, una església en el qual en Ramon Barberà se li farà una mena de festeig per el seu anomenament com a bisbe de Ciutat Rodrigo. Però fixeu-vos un altre cop què és el que diu la premsa d'aquest tipus de solucions. Aquesta fa referència a, efectivament, aquesta peça al Cover. El decorado representa la consagración episcopal con diferentes figuras. En la bóveda del templo cuelgan tres hermosas banderas representando a Cristo en la cruz. Son aquestes peces aquí. El sol y la luna acompañando al autor de la naturaleza. Y en la tercera, de fondo blanco y amarillo, se encuentran las llaves y tiara pontificia, más el escudo del expatriarca de Venecia, Pío X. Y además, hay siete lámparas representadas por los siete candelabros que nos habla San Juan. Se trata de una decoración de nuevo estilo que rompe viejos moldes pero que guarda una trayectoria de respeto por la iglesia y las cosas sagradas. Segurament aquest reporte del Lábaro va donar en el clau, és a dir, va explicar que efectivament és una decoració, és una intervenció, nosaltres diríem, que trenca els motllos de les solucions actuals, però que guarda un respecte amb l'església i les coses sagrades, és a dir, que sempre les té en consideració i que d'alguna forma és reflex d'aquest tipus de qüestions. Bé, la pregunta que ens hauríem de fer és, i les senyores Bofarull sabien tot això? És a dir, sabien a qui estaven encarregant la seva reforma? Jo crec que segurament no. És a dir, és molt estrany que les senyores Bofarull coneguessin tota aquesta obra d'en Jujol. Sabien que efectivament era un arquitecte, sabien que havia fet obres a Barcelona, havia fet obres a Tarragona, però difícilment coneixien, en tot cas, els detalls de tot un conjunt d'obres que segurament connectarien difícilment amb el que elles podien pensar que es tractava ennoblir un edifici. Què podia ser ennoblir un edifici per les senyores Bofarull? Doncs ennoblir un edifici segurament podia ser allò que elles coneixien de manera molt més pròxima. I les obres que podien conèixer de manera molt més pròxima eren precisament les obres de la ciutat de Tarragona. I a la ciutat de Tarragona, en aquests moments, tenim tota una sèrie d'edificis construïts tot just abans del 1913, del 1908, del 1910, com per exemple aquesta casa Joan Busquets, d'en Francesc Barba, diferenciada per aquesta tribuna, per aquest balcó que sobresurt de la façana.
o també el Gran Hotel Continental, evidentment amb tota una sèrie d'elements que estan singularitzant la cantonada, els balcons, tot aquest treball que està al voltant de les finestres. La Casa Ripoll, de 1910, de Josep Maria Pujol de Barberà, que d'alguna forma també està significant tota una sèrie d'elements. O una altra de les Cases Ripoll, hi havia dues, la primera del número 17, la segona del número 15, que d'alguna forma ens estaven ensenyant o estaven ensenyant a la senyora Bufarull què volia dir ennoblir un edifici, és a dir, què volia incorporar tota una sèrie d'elements per tal de singularitzar-lo i per tal de donar-li aquella mena d'aire noble que se li podia donar a una casa civil. Bé, doncs, dit això, el que farem serà anar recorrent d'una manera aparentment cronològica, però fent salts, i sobretot tractant d'argumentar a través dels plànols i els dibuixos de Jujol tota una sèrie de qüestions que ens aniran descobrint efectivament quina és l'evolució o quin és el desenvolupament de la Casa Bofarull. I el primer document que tenim és un document que fa referència als seus viatges. Els viatges que d'alguna forma farà en Josep Maria Jujol, hem de tenir en compte que anava notant en qualsevol paper qüestions derivades de les seves visites als pallaresos, i en les quals veiem com el dia 3 i 4 de novembre i el dia 26 de 1913 apunta tota una sèrie de viatges. És el primer, diguem-ne, document que d'alguna forma testifica aquesta mena de quadern de viatge, quadern de notes, i que després del novembre passa directament al gener, i a partir del gener fins a l'abril pràcticament anirà fent dues visites al mes al poble dels Pallaresos. És un document important perquè veiem com ha estat tatxat per una creu, segurament perquè és anotacions de viatge, són anotacions cronològiques, i per tant, en Josep Maria Jujol, un cop complides aquestes visites, passa fulla i comença a pensar en la resta de visites. Quin serà el primer document que d'alguna forma durà a terme en Josep Maria Jujol? El primer document seran aquesta mena de quatre dibuixets, en realitat són cinc dibuixets, el cinquè no l'he portat per una qüestió de resolució, i en la qual ja ens comença a donar certes pistes de què és el que volia fer a la Casa Bofarull. Aquest és l'estat actual de la casa. És l'estat que es troba en Josep Maria Jujol quan la visita el 1913, tenim per aquí la data, i que d'alguna forma ens mostra com em sembla que es veu, aquí a la façana principal, la façana d'accés, ja hi ha com una mena de petit esbós d'algun element que vol sobresortir de la, diguem-ne, del terrat actual de la Casa Bofarull. En un segon dibuix apareix la façana als camps, veiem la tanca pràcticament desfeta, el mur relativament caigut, però una cosa que ens crida l'atenció, que és aquesta torre, que és la torre de l'església, que d'alguna forma la fa sortir perquè entén que és un element important del paisatge. En el tercer element, en el tercer dibuix, apareixerà també un element, al marge evidentment de l'objecte d'estudi, que és la Casa Bofarull, que d'alguna forma ens està definint què és el que es fa en aquesta casa, i és el dibuix de l'era, l'era que està a la façana lateral, i que d'alguna i és el lloc on es destria el gra de la palla, i que d'alguna manera és manifest de totes aquelles o de part d'aquelles activitats que es duen en el camp. Pensem que estem a 1913, als Pallaresos. I per últim, un altre detall que pren la seva atenció. L'escut, el famós escut, que està també a una de les, a la mateixa façana, amb aquesta mateixa façana lateral, i que és un escut que ja havia desaparegut quan en Jujol, el 1913, visita la casa per començar a prendre les notes i començar a iniciar el projecte. Diuen que aquest escut va desaparèixer en vida de les senyores, de les germanes Bofarull, entre altres coses perquè en un moment donat es va portar a restaurar a Reus i sembla ser que després no es va tornar. En tot cas, són conjectures, no puc donar més dades, però en qualsevol cas el que és important és aquesta mena de fixació que té en Jujol amb un dels elements constitutius del que serà l'ennobliment de la Casa Bofarull, que és reconèixer la noblesa del seu cognom. Per tant, veiem costums que tenen a veure
amb l'entorn rural de Pallaresos, la idea d'aquesta església com a element constitutiu del paisatge, aquesta voluntat de treure el cap, no se sap ben bé per on, però de moment de treure el cap a partir de la façana i efectivament el reconeixement d'aquest escut. Bueno, aquesta és una foto pràcticament actual, està més o menys de la mateixa manera que l'havia trobat en Josep Maria Jujol. Bé, quin serà un dels primers dibuixos que farà en Josep Maria Jujol quan li encarreguen aquesta reforma de la casa? Doncs el primer dibuix que farà serà un dibuix aïllat de la casa, però que es defineix un dels principals motors de desenvolupament de l'habitatge. I serà aquesta torre. Una torre, que és la torre de l'escala, en la qual apareixen dues qüestions que ens interessen. La primera és això d'aquí. Posa visió del pilot, UV punt del pilot. És a dir, en Josep Maria Jujol vol fer un element el qual sigui com una mena de metàfora d'allò que ell considera la nau que surca al mar de la vida. Això ja ho havia fet al Teatre Metropol. I aquí ho torna a repetir, aquesta visió del pilot. El pilot sempre comanda una nau, comanda un element que està per sobre del terreny natural dels individus i d'alguna forma ho remarca o assenyala amb aquest petit esquema. Un esquema que a més té una alçada molt concreta, 22 metres. Aquests 22 metres, a què podien fer referència? Podia fer referència a dues qüestions. La primera és l'alçada de l'església que ja existia als Pallaresos. Una església que existia, que havia estat consagrada al segle XVII, i que d'alguna manera marcava el límit d'aquella alçada a la qual es podia posar la casa Bofarull per poder parlar al mateix nivell amb un edifici que era l'edifici que aglutinava, que agrupava, en aquest cas, la comunitat dels Pallaresos. Fixeu-vos com la torre de l'església, el campanar, fa 15 metres, 15-21. Aquests 15-21 metres, si se li sumen els 5 metres aproximats de desnivell que existeix entre la base de la casa Bofarull i la base de l'església, arribaríem aproximadament a uns 20-21 metres. No podem dir amb total precisió si aquesta va ser una de les raons, però en qualsevol cas és més que sospitós que efectivament la casa Bofarull es situï pràcticament a la mateixa alçada de l'església sense tractar de rebasar-la. Quan pugem alguna cosa per sobre d'una casa li hem de posar una cota, li hem de posar un límit. Aquest límit pot estar acotat per les normatives, en aquest cas inexistents, o poden estar acostat per certes referències del paisatge. En aquest cas, la referència del paisatge era l'església. Però també hi ha una altra possibilitat. Per aquells anys, estem al 1913, per aquells anys Jujol encara estava treballant a la Catedral de Mallorca. Jujol va entrar a la Catedral de Mallorca aproximadament al 1908 i fins al 1914 estarà treballant al costat d'Antoni Gaudí en la aproximació lumínica, és a dir, en tots aquells experiments lumínics que tindran a veure amb tota una sèrie d'articulacions a través d'un mobiliari en el canvi i desplaçament del cor de la catedral del seu centre cap a la zona del presbiteri, en tractar d'il·luminar tot aquest fons de la catedral. En qualsevol cas, el que ens interessa és que l'alçada dels pilars de la catedral feien exactament 22 metres, el mateix número que d'alguna forma està apuntant el Josep Maria Jujol en aquell atorratge, en aquell croquis de la torre. Un número que podria ser, s'hagués instal·lat en el seu imaginari personal de tantes vegades que havien estat treballant, discutint i explorant qüestions dins l'interior de la catedral. Fos per un motiu o un altre, la qüestió és que efectivament tenim aquest apunt respecte a una qüestió fonamental que és la Torre de l'Església. Un altre dibuix referit a la Torre de l'Església i datat de novembre de 1913. Fixin-se que constantment estic fent referència a aquesta data, 1913. De fet, evidentment els projectes o diguem-ne que el procés que du a terme un projecte és llarg. De fet, l'últim croquis signat conservat a l'arxiu
és de 1933, el primer signat amb data és del 1913 i les obres es donen a terme a partir, en principi, de la tardor de 1914. Però és important que tinguem en compte com aquest recorregut comença el 1913 i pràcticament defineix tot el que serà la reforma de Casa Bofarull en aquests darrers mesos de l'any 1913. Bé, doncs, aquí veiem un altre dels croquis que farà Gijol al novembre de 1913 i que està dividit en dues parts. A la primera part tenim aquesta peça. Si ennoblir un edifici vol dir, entre altres coses, per a Josep Maria Gijol, poder observar el territori, el paisatge, tot allò que l'envolta des d'una determinada alçada, evidentment aquesta peça ha d'estar rematada per alguna cosa. Les cobertes nobles, les cobertes dels edificis monumentals, sempre tenien en la seva part superior algun element que els distingís, fos un panell, fos un element abanderat, fos una estàtua. D'alguna manera, el que començarà a fer Gijol és això d'aquí. És a dir, començarà a pensar que efectivament aquest element de la torratxa haurà de tenir un element que el rematarà. I si veiem un altre dels croquis que acompanyava aquest anterior, veiem com comencen a produir-se tota una sèrie de solucions i comencen a dibuixar-se tota una sèrie de referències. Quines seran aquestes referències? Aquestes referències tindran a veure amb la manera com es rematen alguns dels edificis, diguem-ne, monumentals, coneguts de l'entorn geogràfic pròxim d'en Gijol, que són les ciutats de Tarragona i de Barcelona. En primer lloc tenim aquesta mena d'estandard que remata un dels campanars de la catedral de Tarragona, que és el que inclou una de les campanes, que és la que fa sonar aleshores, i per tant, fora de, diguem-ne, qüestions més litúrgiques, però que és la que està al punt més alt de la catedral de Tarragona, que és la capona. Bé, què hi havia en aquest estandard? Doncs hi havia, evidentment, la creu cristiana sobre un axis mundi amb el panell propi de Tarragona. Però veiem altres referències. Veiem, per exemple, una referència que evoca una de les esglésies del carrer La Forja de Barcelona i que d'alguna forma encara estava dempeus, avui en dia està ja molt remodelada, en l'època de Gijol i que segurament devia tenir aquest pendó en la seva part superior. I per últim tenim aquella que donarà el tret de sortida a el que després es convertirà en aquest àngel, que és l'estàtua, el panell del Palau Episcopal de Barcelona. Com és aquesta estàtua del Palau Episcopal? Doncs la veiem precisament amb un gravat de 1842 de l'Àngel Fatjó, una mena de peça, que és aquesta que veiem aquí, en el qual es veu aquestes dues figuretes que representen l'arcàngel Sant Rafael i un jove Tobies. No sabem si Gijol va arribar a veure aquesta peça, però sí que tenia coneixement d'aquest gravat i tenia coneixement de com havia estat rematat aquest edifici. Diem que no sabem si la va veure de forma directa, perquè a finals del segle XIX aquesta escultura es veu que va donar problemes estructurals i finalment va ser eliminada. Però en qualsevol cas, el que ens interessa és la familiaritat, l'absoluta concordància física d'un primer intent de referència respecte a allò que havia de rematar, allò que havia de nuclir la torre de la Casa Bofarull. Una Casa Bofarull que amb aquest croquis, en aquest cas no està datat, ja veiem tota una sèrie de solucions, en concret la solució de la part posterior de la casa, però que es remata per un tipus d'àngel ja diferent del que hem vist. D'on pot haver agafat aquesta nova referència que fa evolucionar aquella mena d'imatge de l'àngel Sant Rafael i Tobies respecte d'aquest àngel que ja no porta cap acompanyant i que es mostra de manera aïllada suportant un bàcul i amb les dues ales gairebé aterrant sobre la cúpula. Doncs, evidentment, on estava ell treballant durant aquells anys, a la catedral de Tarragona. És a dir,
el Palau Episcopal de Tarragona. És a dir, de Mallorca, perdó. Tenia Tarragona situada aquí al cap i se m'estava creuant tota l'estona i jo mateix m'adonava que no era Tarragona. Efectivament, del Palau Episcopal de Mallorca. Fixem-nos en el tipus d'àngel. Àngel que amb la seva mà porta la creu cristiana, apunta amb l'índex cap amunt, té les ales replegades i està coronant aquesta peça. En qualsevol cas, comença a transformar la idea d'àngel i per tant comença a pensar quin tipus d'àngel és el que d'alguna forma hauria de rematar la casa Bofarull. I finalment, amb un croquis de 1917, veurem la solució final. Una solució que no serà ja un arcàngel, sinó que serà un àngel custodi. Sabem que és un àngel custodi pel tipus d'atributs que portarà sobre el cap, a l'espasa, l'escut, i que d'alguna manera està fent referència segurament a un àngel que coneixia d'en Jaume Huguet. Un Sant Bernat, l'àngel custodi, és aquesta peça d'aquí, on ja la veiem portant l'espasa, l'escut i ataviat amb tota una sèrie de ropatges propis de l'època, però que ens acosta aquest àngel a l'àngel de Josep Maria Jusol. Bé, no obstant, hi ha petites diferències. I aquestes diferències tenen a veure amb la pròpia estàtua de Josep Maria Jusol. I això és el que d'alguna forma també comença a fer-nos pensar com l'art i les solucions de Jusol a poc també es van distanciant d'aquell modernisme, pensem que estem al 1913, 1914, 15, 16, 17, d'un modernisme que evidentment ja està, diguem-ne, en els darrers moments a les capitals catalanes. És un modernisme que en estatuària sempre feia referència a aquell tipus d'estàtua lànguida, suau, en molts casos femenina, d'un posat més aviat molt pròxim al corrent anterior que havia estat el simbolisme, unes mirades lànguides, i no obstant això, en Jusol està fent una altra cosa. En Jusol sí que és cert que agafa la mascareta femenina a partir d'una noia, d'una joveneta de Tarragona, que la fa servir de model per aquesta cara, però si ens fixem amb els braços, comencen a ser uns braços musculats, els peus estan calçats, hi ha tota una sèrie de condicions que l'acosten més cap a aquest tipus d'àngel. Un àngel que està reclamant Eugeni d'Ors en aquells anys com la nova, diguem-ne, tendència d'un tipus d'estatuària i de pintura que hauria d'arraconar o que hauria d'apartar a les peces del modernisme per constituir-se en aquells models que anirien cap a la ciutat clàssica, cap a aquella ciutat diguem-ne que l'Eugeni d'Ors entenia com aquella civilitas, és a dir, aquella mena d'incorporació de tota una sèrie d'imagineria clàssica que d'alguna forma estaria començant a desplaçar la imagineria modernista. Evidentment, aquesta representació és del segle XV, però d'alguna forma s'està acostant una mica més a tota aquesta imagineria estatuària que estava fent servir en Josep Maria Jusol sobre la casa Bofarull. I està clar que aquest àngel s'havia de sostenir d'alguna forma, s'havia de suportar amb alguna estructura. Sabem que és l'àngel custodi també, perquè en unes fotografies de l'any 2000, quan es restaura l'àngel gràcies a la generositat de la Josep Salvat, té i porta inscrit dins el seu abdomen la idea d'Àngel Custodi, el nom d'Àngel Custodi, però fixem-nos com estava per darrere. Darrere tenia un tronc, una mena de biela d'una de les peces dels eixos dels motors de camió que en Jusol va fer servir per poder sostenir tant la peça escultòrica com després uns ferros que faran de suport de les ales. Bé, però en aquest croquis que havíem vist hi havia una segona part. Hi havia una segona part que fa referència a tot el que és el desenvolupament de la peça interior de l'escala.
una peça interior que vindrà solucionada a través d'una determinada estructura, una estructura que serà molt particular. Si es fixen en aquest bus, es veu com aquest hexàgon té prolongades aquestes arestes, i aquestes arestes el que fan és situar-se i anar a buscar els elements que suporten l'estructura, que és el quadre de l'escala, la caixa de l'escala. Bé, això és el que se'n diu una estructura recíproca, és a dir, una estructura que no necessita d'una estructura secundària, sinó que se sosté per ella mateixa. On t'havia vist en Josep Maria Gijol aquest tipus d'estructura? Doncs aquest tipus d'estructura l'havia vist en un quadern, que és el quadern de Pilar Donecourt, un quadern d'un pensador del segle XIII, d'un personatge que feia viatges documentant les catedrals de Chartres, de Reims, de Meaux, que d'alguna forma anava definint dins el seu quadernet tota una sèrie de dibuixos fent referències a artilugis de l'univers propi de la indústria bèl·lica, altres artilugis que eren com una mena d'invents, però que d'alguna forma en Josep Maria Gijol coneixia. I sabem que el coneixia perquè quan el 1875, quan s'inaugura l'escola d'arquitectura en la qual estudia Gijol, és a dir, al carrer de la Gran Via, es fa un trasllat de tota la biblioteca que en aquells moments estava a l'escola de la Llotja, on fins aleshores es feien els ensenyaments de Belles Arts. El llistat d'aquests llibres està en el segon plan. Veiem com efectivament està el llibre de Pilar Donecourt. A més, sabem que Josep Maria Gijol coneixia aquest quadern de notes del segle XIII perquè l'esmenta en una de les conferències que farà una mica més tard, cap a l'any 26, en el qual posarà de manifest el seu interès per un dels crismons que d'alguna forma estan discutint a través d'uns dels dibuixos de Pilar Donecourt. Per tant, de nou veiem com aquestes referències apareixen directament en els dibuixos de Josep Maria Gijol. Insisteixo en aquestes coses per donar a entendre que efectivament tot aquest art, tota aquesta arquitectura de Josep Maria Gijol tenia un referent cultural important, tenia un referent del qual actualment no se'n parla, i tenia un referent que es veu reflectit en tots i cadascun d'aquests edificis, d'aquests dibuixos. Però què farà Josep Maria Gijol? Josep Maria Gijol, evidentment, aquest petit dibuix d'aquesta estructura recíproca li donarà una petita modificació, una petita transformació. Agafarà la caixa de l'escala, la xamfranarà, i aquests xamfrans els prolongarà per tal de dotar en aquesta figura de la caixa de l'escala un sentit de rotació i de moviment que d'altra manera segurament no hagués tingut. Fixeu-vos en la caixa de l'escala de la Casa Bofarull. Fixeu-vos com el moviment rotacional habitual d'una escala, sobretot si està definida segons quatre parets, perquè implica el moviment de tots nosaltres quan anem pujant per aquesta escala, aquest moviment es veu enfatitzat per aquests petits retalls que farà en el forjat i que d'alguna manera farà èmfasi i donarà més intensitat a aquesta mena de moviment rotacional que està construint en l'ull, en la peça principal de l'escala de la Casa Bofarull. És una opció que després repetirà a partir d'evidentment la seva adaptació a un altre tipus de caixa d'escala, en aquest cas un interior, una caixa que està tancada i que és carn negra. De l'hexàgon passarà a l'octògon, però la situació és pràcticament la mateixa. Pensem que les obres de Casa Bofarull i Carn Negre pràcticament són simultànies, estan referides pràcticament a la mateixa cronologia. Bé, però fixeu-vos si és intensa la capacitat per moure o per fer aquest moviment de rotació de la Casa Bofarull a partir de l'escala, que aquest moviment el portarà fins i tot a l'exterior. És a dir, un cop l'escala supera la part interior de l'edifici, es converteix en aquell punt on deia visió del pilot. Aquesta visió del pilot encara està sota cobert.
hi haurà una segona visió del pilot i després hi haurà una tercera visió del pilot. Una segona destapada, però coberta a través del remat piramidal, i una última que és directament en el remat piramidal, tot just sota l'àngel. Per què diem que és singular aquesta, o perquè estava enfatitzant encara més el moviment? Si ens fixem en aquests dibuixos, el que veurem és que aquesta arribada a la part del primer mirador es surt de l'edifici, s'ha de fer una sortida exterior, tornar a entrar i després per una trapa tornar a sortir. És a dir, hi ha un moviment de dins a fora, interior i exterior, que d'alguna forma ens està explicant la capacitat que té en Jujol per continuar resseguint aquesta idea rotacional un cop fins i tot estem a fora de la casa Bofarull. I aquest moviment rotacional i aquest moviment interior-exterior el farà a través d'aquesta mena d'interiors que pugen, que surten, que tornen a sortir i que va travessant tota una sèrie d'espais. I un espai en el qual ens trobarem amb una sorpresa. La sorpresa és aquesta coberta piramidal rematada per l'àngel. Una coberta piramidal en la qual hi apareixeran tota una sèrie d'elements incrustats de forma absolutament voluntària dins les peces de la coberta. Veiem aquest porró, veiem aquest plat. El professor Josep Llinàs, amb Pepe Llinàs, amb molt d'encert, ha estat explicant d'una manera poètica que això podia significar una mena d'esmorzar pels àngels, una mena d'esmorzar on les peces estaven posades de l'inrevés, precisament perquè els àngels venien des de dalt del cel i agafaven aquestes peces i aquest esmorzar. Jo crec que el que comentaré ara no és incompatible amb el que deia Pepe Llinàs. Fixem-nos que hi ha més coses incrustades, no només plats d'esmorzar, no només un porró. Hi ha un gat de porcellana, hi ha unes gerres, hi ha un flascó de perfum. Hi ha moltes coses incrustades. Hi ha una mena de gerra, vaixella, una altra vaixella... És a dir, hi ha objectes diversos que fan referència als objectes que podem tenir cadascú de nosaltres dins les cases. És a dir, són objectes domèstics, objectes que parlen de les persones que estan habitant aquestes cases. I segurament el que està fent Jujol és portar al límit aquesta mena d'energia rotacional que d'alguna forma està practicant en aquest punt de l'edifici, que és el punt central de l'edifici. Aquest és un dibuix que vaig fer en el qual es mostra en gris tot l'espai existent, l'espai que fins al 1918 arregla Josep Maria Jujol, que és l'espai de la galeria, l'espai de la torratja, algun espai interior, i l'espai que després, en color violat i en color blau, farà amb la casa dels administradors, el garatge, etc. Però en qualsevol cas, és important aquesta peça d'aquí, perquè és la peça que d'alguna forma està situant la connexió entre el terra i el cel. És a dir, és aquella peça que en Pere Jaume havia parlat com aquella mena d'element que recargola l'edifici al terra, el situa i després l'expulsa cap a la part superior. Què estem veient a l'interior d'aquesta escala? Doncs precisament les coses que hi ha a sota terra. És a dir, aquesta mena de serps, aquesta mena de petits dracs alats que van pujant per tota l'escala i arriben fins a la part superior. És a dir, ens està parlant bàsicament d'allò que trobava, d'allò que hi havia en el territori del camp. Aquestes són les peces alades, aquesta mena de dracs voladors que arribaran fins a la part última. Per això que d'alguna manera tota aquesta energia vinculada a aquest moviment rotacional podria ser que d'alguna forma en el seu imaginari personal l'hagués relacionat amb aquesta mena de situar les coses que finalment surten fora de la casa, aquests flascons, aquest gat de porcellana, aquests elements que pràcticament són ornamentació, que d'alguna manera acaben també poblant l'últim punt de la casa, que és el punt de la coberta. Aquí veiem aquestes serps, aquestes baranes que es transfiguren en petites culebres. Tot això té a veure amb aquesta idea de l'interior de l'escala que es recargola, que passa del terra, travessa l'aire i arriba fins al cel. Bé, doncs d'aquests mateixos anys és aquesta geomètrica que hem vist abans, una geomètrica on es veu la configuració final pràcticament de l'edifici i que ens comença a parlar també d'aquesta galeria, d'aquest element
que d'una manera ja més convencional ennobleix la casa. Una casa noble havia de tenir galeria, una casa noble havia de tenir aquell trasfons que li permetia veure l'estar a l'exterior, però des del propi interior. I veiem que hi dibuixa uns panells darrere, seran uns panells on faran una sèrie de pintures al·legòriques a les quatre estacions. Veiem dos personatges, dues senyores ben ataviades, ben vestides. No sabem si feia referència o estava fent referència a les senyores Bofarull. I veiem també una voluntat de remarcar els maons d'una manera que ens és familiar. Aquesta manera de remarcar els maons és una manera que, evidentment, tots coneixem i que s'havia dut a terme feia molts anys a la Mezquita de Córdoba. És a dir, un element, un edifici monumental, en aquest cas de caràcter religiós, però que posava de manifest aquesta manera d'entendre la disposició dels elements. Tot això no és estrany, pensem que el corrent genèric que travessa l'escola d'arquitectura en els anys d'aprenentatge de Josep Maria Jujol, és a dir, entre 1900 i 1906 aproximadament, té a veure amb aquesta, diguem-ne, cerca de la modernitat que d'alguna forma estava incorporant tots els estils possibles i tractant de recollir el millor de cadascun d'ells. Això és el que d'alguna forma s'estava ensenyant a partir dels darrers anys del segle XIX a l'Escola d'Arquitectura i que arribarà a l'aprenentatge de Josep Maria Jujol. Fixem-nos com fa servir pilars, capitells, les zones de trobades amb els arcs, fent servir la història com un material més, és a dir, no sent rigorós, sinó que fent servir les seves opcions i les seves solucions formals, portar-les cap al seu terreny. Bé, doncs, tot això passarà durant el 1913. Una altra dels dibuixos d'aquesta època, en aquest cas nostra datat, però podem situar-lo cap a aquesta època, on ja veiem totes i cadascuna de les solucions. Fixem-nos també en aquest famós blau Jujol, el blau Jujol que hem vist efectivament abans. Un blau Jujol que segurament no és tan intens com a vegades ens fan creure, sinó que es tractava d'un blau més pròxim al famós blauet de principis de finals i de principis de segle XX. I un escut que feia referència a la noblesa de la família Bofarull, un escut del qual copiarà la seva insígnia, Victori Fidelitas Sanguine Obstinata, i un escut en el qual farà servir també els seus trets fonamentals, el castell i les mitges llunes. Fixem-nos que l'edifici comença a assemblar-se també a una façana que podríem parlar d'un castell, sempre que per aquí apareix una torratxa, hi ha com aquests petits merlets. Hi ha tota una sèrie d'elements que d'alguna forma s'estan barrejant, s'estan construint la unitat d'aquest edifici a partir de la barreja indiscriminada de determinades peces de la història de l'arquitectura. Així és com quedarà l'arquitectura de Josep Maria Jujol. Però pensem en aquelles solucions que constantment ens fan com percebre un desplaçament de la convencionalitat de tota aquella barreja que travessava de manera eclèctica aquest final del segle XIX i principis del segle XX. Fixeu-vos en això. Aquí falta tot això està evidentment cobert de guix i amb esgrafiats. Però pensem en això d'aquí. Fixeu-nos com està tractant la façana. Això és una cosa molt poc habitual amb els seus companys modernistes. És a dir, no era habitual veure com efectivament la façana parlava de pells. I parlar de pells vol dir que aquests trencats no eren trencats fets pel pas del temps, eren trencats que ja sortien en els plànols de Josep Maria Jujol, eren trencats que ja estaven previstos i que d'alguna forma el que estaven fent era fer com una mena o construir com una mena de cortines artificials que permetessin la vista de l'interior de l'edifici i a partir del qual veiéssim el paisatge cap als arcs. Bé, doncs, a tot això arribem al 1914. El 1914, Josep Maria Jujol presenta a les propietàries, a les germanes Bofarull, dos quadernets que contindran 5 dibuixos cadascun d'ells. Dos quadernets que seran iguals però seran diferents. Una altra de les constants, una altra de les particularitats
que defineixen l'arquitectura de Josep Maria Jujol i les seves solucions. Veiem com dos quadernets que estan presentats al mateix temps presenten, no obstant, detalls diferents. La manera de sostenir aquestes fulles és a través d'unes peces metàl·liques que no corresponen. Les lletres que s'ha pagat de Bofarull als pallaresos, ha estat antic fins al 1913. Obres de segle XVIII, cinc dibuixos, i aquí Casa Pairal de Bofarull, els pallaresos, obres de reforma de 1913 a 1914. Veiem com fa servir lletres diferents, fa servir tipografies diferents, és a dir, està presentant un mateix expedient que fa referència a allò que era l'estat actual i allò en què s'havia de convertir la casa, i curiosament fa el contrari del que faríem qualsevol de nosaltres, que és presentar el mateix expedient a la mateixa vegada amb la mateixa tipografia. Fixem-nos com defineix l'escut en moviment, un escut que es mou, que zigzagueja, però és un escut que està fet a través d'una sèrie de deformacions que després canviarà quan passi en aquest expedient. Insisteixo, aquests expedients estan llegats just al mateix temps. I fixem-nos també en el tipus de lletra, una lletra més aviat més convencional, amb una sèrie d'adornaments, més del segle XIX, però en canvi aquí una lletra absolutament goticista, amb tot de gotes que van poblant tot i cadascun dels elements. És a dir, tot això també ens explica aquesta capacitat d'en Jujol per fer entendre que la singularitat, que la diversitat, que allò que no es repeteix és precisament el signe de vida. Allò que es repeteix, allò que es serialitza, allò que d'alguna forma estava explicant l'arribada del desenvolupament i la posterior presa dins de totes les arts de la revolució industrial, d'alguna forma era rebutjada a partir d'aquesta evocació de l'artesania, de les arts pròpies que d'alguna manera feia servir en Josep Maria Jujol. Bé, doncs, aquests són els cinc dibuixos, no m'hi estem massa, són cinc dibuixos, l'únic important d'aquests dibuixos és que estan fets de manera parcial, sense que només ensenyen la part de l'escala, la que reformarà, i la part de la façana posterior, una façana posterior en la qual també explica una secció del seu estat actual, i que després complementarà amb el segon quadernet, que són aquests elements d'aquí. I fixem-nos què fa amb aquests elements d'aquí. Fixeu-vos el que els deia de la façana d'aquest element d'aquí. Tot això està explicat en aquests resals, no sé si s'arriben a veure, aquests petits reclaus que fa la façana, és a dir, que estaven absolutament pensats. Però on només dibuixa la façana posterior i on no es veu l'escala. Però si parem atenció, sí que es veu l'escala. Es veu a l'arrencada d'aquesta secció d'aquí i es veu a l'arrencada d'aquesta façana d'aquí. És a dir, aquests planos eren bàsicament per allò que ja entenia que era l'arquitectura polidura. És a dir, aquella que podia fer, o que era la informació just i necessària perquè els paletes del lloc poguessin dur a terme aquestes reformes. Fixeu-vos, si no, com està representant aquesta finestra d'aquí. Una finestra en la qual, quan la construeixi, la complementarà amb tota una sèrie d'esgrafiats i tota una sèrie d'elements que acompanyaran aquesta reixa, que és l'única part física que apareix en aquest, element. Bé, doncs, anem fent via. Això és una de les poques imatges que existeixen, si no recordo malament, és una fotografia del Salvador Salvany, efectivament, del 1916, en el qual es veu una altra de les parts principals de la reforma. Fixeu-vos que aquest 1916 ja està aixecada la torratxa, ja està aixecada aquell element que reconeixerà el territori. I comencen a reformar-se alguns elements de la façana principal, alguns estan tapiats, alguns comencen a situar-se, com és aquest element de l'arc, i aquesta peça de del mur, que d'alguna manera fa referència a aquest dibuix d'aquí. Aquest dibuix d'aquí el que fa és començar a definir també tota una sèrie d'elements que tenen un referent directe amb el propi territori del camp.
aquests elements d'aquí, que són com una mena d'elements puntiaguts que van doncs, situant o senyalant tota aquesta reforma del mur dels safrejos, i que d'alguna manera tindrà a veure amb un petit dibuix, que aquí no es veu, però ara l'augmentarem, i que s'inclou en una de les façanes, dels dibuixos de façana de la Casa Bofarull. I és aquest dibuix aquí. En aquest dibuix d'aquí hi ha una petita inscripció, això d'aquí és just aquest dibuix d'aquí, que posa des de Vilallonga. S'està referint a Vilallonga del Camp. És un dels llocs que coneixia perfectament, perquè era un dels llocs habituals quan estiuejava al Camp de Tarragona. I fixeu-vos com puntua el paisatge. Hi ha com una mena d'element que puja la muntanya, torna a baixar, i hi ha uns elements, els moderns dirien abstractes, però que fan referència a qüestions molt concretes. Aquestes qüestions molt concretes fan referència a la Vila Rúbia, la parròquia de Sant Miquel i el castell de l'Albiol. És a dir, en Gisol el que està fent amb aquest dibuix és reconèixer part del territori i després plasmar-lo en alguns elements que formen part d'aquest mur, que d'alguna manera el que està fent és tractar de reflectir aquest paisatge vist des dels Pallaresos cap a la Serra de Prades, cap al castell de l'Albiol. Tots són referències que tenen a veure amb els usos, els costums, la manera de fer de Pallaresos. Podríem dir també que efectivament aquesta mena d'elements puntiaguts, això ja és un fotomuntatge evidentment, fa referència a un dels elements que ell tenia com a constitutiu de la cultura d'un lloc, que era el folclore. En aquest cas, els processos de Setmana Santa, les processons, perdó, de Setmana Santa, de la qual Josep Maria Gisol era tan i tan afeccionat. I sí que és veritat que una de les constants que farà servir Josep Maria Gisol a la seva arquitectura, a la seva obra, és l'humor. No només l'amor, no només l'afecció, també l'humor. Humor que veiem, per exemple, en aquesta porta metàl·lica als Galliners, i en el qual comença retallant una peça que podria arribar a ser, s'ha dit de tot, un gallin d'una gallina, un gall, no ho sabem, podria ser que és un gall amb una cresta, però si ens acostem i veiem cadascun dels claus que fa servir per ribatejar aquesta silueta, veiem com apareixen cares, sols, ulls, és a dir, peixos, qüestions que tenen a veure amb aquesta mena de mirar la vida també d'una manera festiva. D'una manera festiva, com apareix, per exemple, aquesta mena de sobreeixidor amb la forma d'un peix voltat del revés. Tots els sobreeixidors que coneixem, sobretot aquells que s'han fet servir a l'arquitectura medieval, sempre tenen la cara que miren cap a nosaltres, sempre escupeixen l'aigua a través de la seva boca. En Gisol fa absolutament el contrari. Agafa i dona la volta al peix, i aquest peix, la seva cua, s'obre per fer de sobreeixidor del dipòsit d'aigua que havia instal·lat darrere d'aquesta paret. O, per exemple, aquestes cares que em van fer descobrir les propietàries de la Casa Bofarull, Maria Mercè Segú i Anna Manent, d'unes cares que al seu torn li van ensenyar uns nens. Els únics, d'alguna forma, poden descobrir aquestes peces per la seva alçada i per la seva mirada. Això és impossible de descobrir des d'una alçada a partir del 1,50 m. Bé, doncs, tot aquest folclor també que incorpora a Josep Maria Gisol, tot aquest humor, però també aquesta capacitat de construir eixos arquitectònics. Fixin-se amb aquesta fotografia. Aquesta fotografia, el que fa és, evidentment, és una fotografia actual, però ens mostra l'accés a la Casa Bofarull. Quan entrem a la Casa Bofarull i obrim les portes, arribem a un espai intermedi, que és el vestíbul, i que, travessades aquestes portes, ens fa passar a l'espai en el qual hi donen doncs, la cuina, una sèrie de el menjador d'hivern, el menjador d'estiu, que ens porten a la seva vegada cap a la sala, cap al jardí exterior, que coincideix amb aquesta finestra, una finestra que s'obre als camps, i en la qual apareix un element del camp, un element, una mena de barreja entre drac, insecte, no sabem el que és. Però és igual, tampoc ens interessa, el que ens interessa és que ens està donant la cara. És a dir, que quan nosaltres entrem des de Casa Bofarull, si tenim totes les portes obertes i sempre en el mateix eix, es dona la volta i ens mira com diem, nosaltres som els habitants d'aquesta terra.
Nosaltres, els bitxos, som els que estem aquí al camp. I ho fa precisament tot just davant de la finestra dins del mur que permetrà la visió cap als camps. Aquest és l'insecte drac. I aquesta és la visió als camps. És a dir que Josep Maria Gijón no només construeix un eix vertical, que d'alguna forma permet vigilar, mostrar, mirar tot el territori del camp i tot el territori dels Pallaresos i aquelles terres pròximes a la casa, sinó que a més sap construir aquest, o sap assenyalar aquest eix horitzontal que permet també situar-nos a la cota dels animals, dels elements que estan poblant la part més pròxima a la terra on se situa la casa. Bé, doncs, per acabar, només una reflexió. Començàvem dient que efectivament el Josep Maria Gijol el primer que feia per acomplir aquesta casa era construir un element vertical que estava ja en els darrers mesos de novembre de 1913 i, per tant, com una de les primeres idees que d'alguna forma estaven significant, estaven identificant la manera d'ennoblir una casa civil, una casa, un mas, propietat de les germanes Bofarull. I el que fa és precisament construir una mena de parella de vall. Parella de vall que d'alguna forma podrien ser els gegants Isidre i Rosalia. Bé, doncs, arribat a aquest punt en el qual Gijol reconeix tot el folklore com a part important, constitutiva i fonamental de la cultura d'un lloc, podríem començar un altre cop el recorregut sobre la casa Bofarull i tornar a donar-li un altre mirall. Ho deixem aquí i moltíssimes gràcies. Perquè jo sincerament, jo t'estava escoltant, mirant, jo pensava, si no li diem res, aguanta 15 dies més parlant sense parar. Perquè se te veia a l'entusiasme amb el que feies. Us ho he dit sempre, crec que queda demostrat. Primeres espases. Ha sigut una lliçó magistral. Si no recordo malament, portem 12 conferències en aquests anys, des que es van iniciar les jornades de recreació històrica modernista, i jo recordi, ningú ens havia parlat tant en detall del que és l'inici d'aquestes reformes de la Casa Bofarull. Per tant, mestre, diem, moltíssimes gràcies, i només un petit detall. Quan tornis a passar pel carrer del Pou, consideres un veí més d'espai. Moltes gràcies. Abans de que marxem, el professor ens dona l'opció que si algú vol fer alguna pregunta en concret, obriríem un mini torn de debat. Jo? Ens podries explicar aquest és bòvedes que hi ha tipus palet adjacents a la casa de Bofarull? Aquests, perdó? Aquestes bòvedes, així, tipus palet, que hi ha al costat, a les safrets. A veure, bueno, clar, més que esquelet, el que són és un suport, bàsicament, per la vegetació, perquè aquells elements estaven coberts de vegetació, que de fet era el que donava ombra a la peça que hi havia a sota. Sí que és veritat que hi ha una particularitat d'aquests arcs. Sí, deia, torno a dir, que aquestes voltes en realitat són el suport de la vegetació que havia de cobrir o que cobria aquest espai tot just sobre els safrets, però que deia que hi havia una particularitat d'aquestes voltes i és que, si recorden, tenen com una sèrie de pedres incrustades que van assenyalant o que van pautant tot el recorregut de l'arc. Aquestes pedres es repeteixen a molts llocs, és a dir, les tenim a Vistabella, les tenim a la casa Salvat,
de Barcelona. Les tenim amb... ara no recordo els noms, però apareixen a molts edificis del Jujol i a més apareixen en els dibuixos, és a dir, no són peces incrustades d'una manera espontània, sinó que, i si s'hi fixen, o s'hi fixen demà, demà passat, quan puguin, a la casa dels administradors, no hem parlat avui, que és el que està tot just davant dels apretxos, hi ha com una mena de pedres apilonades incrustades a la paret que a poc van pujant i arriba un moment que corona la, diguem-ne, la coberta de la casa dels administradors i el garatge. No sabem ben bé la voluntat, però sí que és veritat que en Jujol cada vegada que té una línia, diguem-ne, no despullada però sí contínua, la trenca, la pauta, la, diguem-ne que intenta com significar-la amb elements, els que siguin, per tractar de singularitzar cadascun dels moments. De fet, hi ha diverses obres també a Vistabella, es pot veure, per exemple, també la mateixa Casa Bofarull. Em sembla que hi ha unes peces a Tarragona, com es diu, a les Carmelites, el Cambril. Això, el Cambril. Hi ha algunes peces que es construeixen a partir de ferros, recargolats i fent un nus, que d'alguna manera també s'està explicant com en Jujol el que fa és invertir les propietats físiques de la matèria, és a dir, torna en transparent el que és opac i torna en lleuger el que és pesant i torna en tou el que és fort, com és el ferro. Però és que, a més, en cadascun d'aquests usos són diferents, no en repeteix mai cap. És a dir, hi ha com aquesta mena de constant que intentava explicar a través d'aquells dos quadernets en els quals entrega els propietaris Bofarull, quan en realitat, parlant del mateix expedient, simplement dividit en dos quaderns, cada quadern el fa substancialment diferent en quant a la gràfica, en quant a la lletra. Doncs, algú passa d'això. És a dir, és aquesta, diguem, la voluntat de significar sempre a través de la singularitat cadascuna de les coses que passa per les mans de Jujol. I tot això, evidentment, té un transfons de pensament, que és, diguem-ne, tractar de recuperar tot allò que es perd en la revolució industrial, que és la saturació, la repetició, tot això el que fa és, o el que entenia Jujol, era desvincular-nos, desplaçar-nos del que era el contacte directe amb els materials i, per tant, el contacte directe amb la pròpia naturalesa. Això forma part d'un corrent de pensament que estaria, doncs, al voltant de personatges com John Ruskin, Anglaterra, Adolf Loos a Viena, hi hauria com tot un reguitzell de coetanis amb ell, els quals, evidentment, no coneixia, però, o suposem que no coneixia, però que d'alguna forma estan participant d'algunes de les dels trets que després veiem en els seus, en la seva manera d'obrar. Una qüestió. Aquestes vides geomètiques que cargolen les cares, sí, podria, a veure, hi ha dibuixets de Jujol que conserva el seu fill on que juga amb el paper i fa formes. Podria ser, per què no? Podria ser. Jo? No et vull ficar amb un compromís, però t'hauria una cosa. Ara que posaré un compromís a l'alcalde, si em permets. Has parlat de les que portem les conferències anteriors, com les paraules se les emporta el vent, jo et suggereixo, com a alcalde i com aprovi a l'Ajuntament, que tots els conferenciants que encara els tenim bastant presents publicar llibres de cada conferència de les que portem aquí. I això seria un gran què per les generacions que vindran. Perquè us he pogut explicar que totes aquestes... Fabulós! Molt bé! I aquí, aquest senyor ha gravat, aquest altre ha gravat, i vale, podem tindre un enllaç. Però el paper és el paper. I per tant, amb tota humilitat, que l'Ajuntament, l'any 24, d'aquí 4 dies, doncs tindrà una partida de pressupost, perquè encara podem contactar amb tots els que han vingut per aquí, i tindre els llibres corresponents. Thank you.
no t'hi fotut, jo te'l jutjareixo. No sé quin pressupost tens a l'any i això no costa tant. Perquè tenim en compte que tots els que venen a fer les conferències ho fan amb molt de gust i ho fan a mar de bé i encara tenen tots els apunts i totes les coses que han explicat aquí. Per tant, és programal i que surt el llibre aquest el 25, el 25. De les dues conferències que ja portem l'any 21, 22 i ara el 23. No t'ha dit que no. Crec que és una bona idea, però se li dedica a donar una cosa. Tu copia la Fundació Trencadís, que va fer 30 conferències dels arquitectes modernistes del Camp de Tarragona i estan publicades a les 30 i a les 10 i ara sortirà un llibre que no té res que veure. No, no, ara ja anuncio que abans de final d'any sortirà un llibre que no té res que veure amb el modernisme. Perquè la Fundació, que jo crec que de vegada crec que va ser una bona pensada, es diu Fundació Trencadís, Modernisme i Cultura. Ja el que està allà, jo ja tinc la maqueta de l'editorial. Arquitectura de la Segona República, de la postguerra, el despac i el nacionalisme. 1923 fins al 1956. Bueno, ja està bé. Ja està. Bé, marxa. Aquesta casa del seu temps, el que s'ha volgut. L'única que tenia aigua al poble corrent, no? L'única que tenia aigua corrent. Aigua. Tenia aigua corrent? Sí. A tots, a Catalunya, a Catalunya. Sí. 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 Bueno, però és que hi ha moltes coses que han dit. Sí, però... Aquesta és una de les importants. No, no ho he dit, no ho he dit. No, no ho he dit. Bueno, ara ja vaig al vinet. Bé, us recordo que el dimecres que ve tenim la propera conferència, parlem d'entrant del Palau Güell i com cada dimecres, ara baix tenim un tas de vins de la casa Vins Padró i una mica de picar. Moltes gràcies a tots i fins al proper dimecres.